pasado solo hicieron una vuelta de abajo. Última volta pels líders de la cursa gran masculina. Mil 125 metres, una mica més d'un quilòmetre per davant pels atletes més petits d'aquest campionat de Catalunya, perquè encara queda la cursa sub-8, que forma part del Cross de Mataró, però ja no és campionat català. Pels atletes sub-10 masculí, darrera cursa del Campionat de Catalunya es quedarà la cursa sub-8 masculí femení, cursa conjunta, que ja no forma part del Campionat català, sí, òbviament, del Cross de Mataró. Vinga, petits atletes, sub-10 masculí.
Anem als atletes i les atletes sub-8, preparant-se ja a la línia de sortida, esperant que arribin els companys de la categoria superior sub-10 masculí. Ja veiem els dos primers classificats. Un altre. Atenció a la para. Desenvia de l'Elmo, quin sprint. Ara us direm els cognoms perquè això ha estat de fotofins. Tercer classificat. Estic aquí amb el David de la línia meta. Si de cas mirem com arriben els teus companys més petits, de menys de 8 anys, i després parlem que tu i jo, David, ja ens coneixem, no? Per què ens coneixem tu i jo? L'any passat també va vindre. Ah, perquè el David l'any passat també va vindre. I què més va passar l'any passat? Pues perquè també va quedar primer. Ah, que també va quedar primer, de la Pobla de Segur. David, i com és això de quedar primer tan sovint? T'agrada això de guanyar o què passa? Sí. I què, entrenes molt o no gaire? Mig. Mig. Escolta, doncs, a disfrutar d'aquesta victòria, m'alegro molt de tornar-te a veure aquí dalt del podi i espero, doncs, això, seguir-te veient guanyant medalles i tenint èxits moltes més vegades i seguir participant en aquest esport tan maco que és l'atletisme. Gràcies, David. Àlex Segura. Segon i subcampió de Catalunya en categoria sub-10 masculí del GEC de Girona, Marc Font. I primer campió de Catalunya en categoria sub-10 masculí de la Pobla de Segur. Ja som amics perquè l'any passat va guanyar també aquí a Mataró, David Sadovici.